Sortint de missa, la cua per recollir el panet ja començava a ser força llarga. Els pans, per això, encara havien de passar per un breu tràmit abans de repartir-se, la benedicció. Després d'aclarir que el que es beneïa eren les persones que se'ls menjarien i no pas els panets en si, el mossèn va esquitxar amb aigua beneïda els 2.700 pans de Sant Hilari, uns centenars menys que en anys anteriors. Tot seguit, els membres de la comissió de Sant Hilari van carregar els sacs de pans fins a l'entrada del recinte. Allà, desenes de persones feien cua per recollir el panet i donar, si volien, una voluntat econòmica. Amb un o dos panets dels més espavilats, anaven sortint cofois com si d'un trofeu es tractés. D'altres, de malfiats, comparaven quins panets eren més grossos i alguns feien encabir com podien els panets recollits. Els diners que recullen dels pans són la part més important del benefici, si és que obtenen benefici, de l'aplec. Sense els diners que la gent dona voluntàriament, diu l'organització que els costaria més fer la festa. És per això que es queixen de la falta de sensibilitat d'alguns aplegats. Que per venir-te a buscar un panet que no és obligatori, que es dona, representés la voluntat, però que et tirin un cèntim. No és de recriminar, però dius, home, per l'amor de Déu, com pot sortir del cap que, per exemple, un panet d'aquests es pugui pagar amb un cèntim? Però bueno, si som així, vull dir, ens hem d'acceptar tal com som. I la crisi és lògic que es noti, perquè es notarà tot arreu. Amb o sense crisi, la Copla i l'Oro segueix sent l'escollida per animar el migdia de Sant Hilari. L'era es va omplir d'aficionats a la sardana que es van fer passar el fred, agafats de les mans i saltant al ritme de la dansa catalana.